Xavier Roussan, què tal, com estàs? Bon dia. Bon dia. Seria una de les prioritats d'aquest votant de Vox. El Xavier, per situar l'audiència, és el nostre periodista especialitzat en extrema dreta i per això avui l'hem convidat. Qüestió territorial és central de Vox, a diferència d'altres partits de l'extrema dreta a Europa? Sí, fixa que quan va començar les mobilitzacions del procés va sortir una ultradreta més propera a Democràcia Nacional, diguem, molt més extraparlamentària, però llavors, quan ja va venir l'hora d'això plasmar-ho electoralment, va ser quan Vox comença a treure rèdit. Va ser fa un any a les eleccions andaluses, que uns mesos abans Vox dubtava si presentar-s'hi perquè només obtenia que fracassos a les eleccions. A les eleccions andaluses té el bon resultat, fa que Andalusia sigui possible el trifachito, és a dir, que el vot de Vox no és rebutjat i és un vot útil, i llavors ja quan venen les següents eleccions, la tongada d'eleccions de la primavera, Vox puja d'una manera, i el fet que comunitats autònomes i ajuntaments no s'aïlli a Vox, sinó que ni es faci la paperassa dels parlaments autonòmics de dir, bueno, com haurem de repetir les eleccions, a última hora els accepto a contracor. Com tant Rivera com els Ciudadanos com el PP accepten de bon grat els vots de Vox, llavors és un vot útil. Que no se li fa aquest cordó sanitari. És el que ha passat, per exemple, a Madrid, que ha facilitat que hi hagués un govern a Madrid, per exemple, a Vox, o a Andalusia, com s'ha jugat. És a dir, al final, Vox, en el moment que juga en l'arc parlamentari i és clau, és un vot útil, és quan li perds la por o ja no l'assenyales d'extrema dreta, de partit més, no? Se l'ha normalitzat, i una mica en aquesta última campanya, com veies l'Ortega Smith fent de malo, dient allò que les 13 rosas que va dir a la tele eren violadores i assassines, i en canvi l'Abascal anava a l'Hormiguero en plan campechano, que tengo amigos gays, que no sé què, i fent això. I llavors, el que també els hi va anar molt bé, un dels punts de totes les ultradretes, és l'antipolítica. Llavors, quan això que els polítics es posen d'acord, que han sigut incapaços, el que corre per WhatsApp que se'ls hauria de treure el sou perquè han sigut incapaços, com ell no ha estat amb això, el sentiment antipolítica els ha castigat. Anem cap a Madrid, Tània, perquè ens expliquis la presència de Vox, això, facilitant, sent un vot útil, com ara deia el Xavier. Com ha afectat això a la política espanyola? Sí, com comentàveu, la seva porta d'entrada es va produir per Andalusia a les eleccions autonòmiques de l'any passat, però aquí a Madrid el que dèieu ha permès que tant a l'Ajuntament com a la Comunitat de Madrid hi hagi governs de Ciutadans i el PP gràcies als vots de Vox. Això què fa a nivell usuari, a nivell de carrer? Doncs que naturalitza, normalitza discursos que fins ara no estaven i debats que no estaven a la vida pública. Aquí a Madrid ho hem vist, per exemple, amb el cas de la violència de gènere, les ajudes a les dones maltractades, a la memòria històrica, temes relacionats amb la immigració, les ajudes socials, el debat sobre que les comunitats, l'estat de les autonomies és el bé negre de l'estat, i tot aquest discurs ha fet que no només s'hi sumin persones de dreta, sinó molts joves que amb aquest patriotisme que envolta tot el discurs de Vox s'hi han vist reflectits. Això ho demostren també les dades de les últimes eleccions, les de diumenge, que fan que Vox sigui tercera força aquí a la comunitat, fa que en alguns barris de la ciutat pugin fins a segona força i en alguns municipis són la força més votada. És el cas, per exemple, de Chinchón, Valdemoro o Colmenar de Oreja. Una altra marca de la casa de Vox és ara el veto a alguns mitjans de comunicació. Els companys del grup Prisa i del diario.es no han pogut anar als últims actes de campanya, tampoc van poder cobrir la nit electoral. Diuen que ho fan perquè no respecten el pluralisme polític i perquè difamen. Són els arguments de la formació de Santiago Abascal, que de moment per això no recorre als tribunals si creu que tenen aquestes pràctiques de calumniar i de difamar. I és evident, perdoneu, que passa una ambulància, és evident que a Catalunya també n'han tret petroli, perquè van usar el Tribunal Suprem com a plataforma, van ser l'acusació popular, i perquè amb tot el procés de Catalunya és evident que ha estat una de les importants coses que ha fet que captin aquest vot. Radiografia de Vox de l'extrema dreta a Espanya, però a Europa, Cristina, també és problemàtic, això. Sí, i s'ha anat estenent com una taca d'oli. Podem veure el mapa d'Europa i la seva incidència amb l'extrema dreta. Podem veure, per exemple, que Hongria, la Unió Cívica Hongaresa, ha recollit pràcticament la meitat dels vots. A Polònia, un 43% dels vots. A Suïssa,
un 29% aproximadament. França, amb el Front Nacional de Marine Le Pen, doncs bàsicament amb un 21,3%. I després hi ha aquesta forquilla on podem veure Suècia, Finlàndia, Itàlia, amb la Lliga Nord de Matteo Salvini, o fins i tot Àustria, que estan amb entre el 16 i el 17% dels vots, l'extrema dreta. En la novena posició, si ho fem per rànquing, aniria ja a Espanya, amb el partit de Santiago Abascal, amb Vox amb un 15,23% dels suports, si fa no fa com a Noruega, i per sota tenim els Països Baixos, on l'extrema dreta de Geert Wilders aconsegueix un 13,1%, Alemanya pràcticament un 12% i Dinamarca finalment amb un 8,7%. Aquest vot antisistema, podríem dir, que el que fa és queixar-se d'aquests representants polítics, crea un lideratge forts, amb unes idees molt qüestionables, racistes, xenòfogues, homòfobes, però que el seu votant no els identifica tant així, sinó que ho identifica com una manera de protestar contra el sistema. No, perquè hi ha, diguem, moltes dones votants de Vox que no comparteixen la posició de Vox sobre el no a l'avortament, el tema del seu rebuig a les polítiques de gènere, però sobretot pel tema sobretot de Catalunya. El tema de la immigració és secundari, perquè com Vox també... Però de moment, també. És de moment, perquè com de moment té aquesta pàtina així catòlica, doncs, bueno, la germandat amb els pobrets la manté. Fixa't, és a dir, el PP durant tots aquests anys, des que l'Aznar recull firmes contra l'Estatut i després surt Ciutadans amb el tema de la discriminació i la igualtat. Discriminació, que aquí discriminem a la gent que no parla català o no és catalana de tota la vida, i el tema de la igualtat. Llavors, aquest discurs que ha llançat Albert Rivera i el PP, però després no es fa un 155 hasta el fondo, això fa el que dona d'això a Vox. A mi em va fer gràcia... Una mena de cultiu ideal. És a dir, acabant l'acte de Vox, es va cantar a Madrid l'altre dia l'himne de la Legió, Soy el novio de la muerte. Jo la setmana passada veia la pel·lícula aquesta tan bona de Mientras dure la guerra, amb el Millán Astray, i quan el Millán Astray és el que fa que vagin a Franco de jefe del Estado i caudillo, i aquella imatge tan bona, ara fem un spoiler, no? Però quan li diu al Franco el seu germà, Nicolás, me he equivocado, la guerra ha de durar porque hay que hacer limpieza, que dure 3 años y limpiar a fondo, porque si no vuelve la gresca. No sé si tu l'has vist, recordes? Sí. I llavors, clar, el PP no vol fer un 155 fins al fondo, Ciudadanos no vol fer un 155 fins al fondo, o sigui, derogar les autonomies, o sigui, cegar para que no vuelva la gresca, i l'únic que vol fer és Vox. I com se'ns ha demonitzat que discriminem, que no hi ha igualtat, que es castiga els nens que parlen en castellà a l'hora del pati, clar, hay que cegar a fondo para que no vuelva la gresca. I això ho fa, només ho demana Vox. I això ha sigut la seva gran munició electoral. Guillermo Fernández, tornem a saludar-te. Sembla ser que ara sí que ja ens pots sentir. Et preguntava per la lapenització de la política, que és una de les frases que fa servir Marine Le Pen per comparar-se amb polítics de França que han acabat adaptant el seu discurs en les seves promeses electorals. És una mica el que està passant, o el que ara explicava també el Xavier, no? Amb alguns polítics d'aquí que no s'hi acaben d'atrevir, no acaben de ser els autèntics, com Abascal, però que comencen a parlar en alguns termes o en un tipus de llenguatge que s'hi acosta a l'extrema dreta. Claro, al final lo que tiene es como un efecto contagio y en cierto modo el Casado o Rivera pues han ido adaptando. En cierto modo Vox se ha comportado como el ariete ideológico e intelectual del PP y de Ciudadanos. Y el problema es que es posible que continúe siendo así, ¿no? Y yo creo que además, en cierto modo, Vox está surfeando una ola que es mucho más grande que Vox, que es mucho más grande que los aciertos de Vox, que es mucho más grande que sus errores y sobre todo que es mucho más grande que su programa electoral. Es decir, Vox actualmente se está beneficiando de algo que es mucho más grande que Vox, ¿no? Y es una tendencia centralizadora o centrípeta muy fuerte que hay en ciertas regiones de España que quieren menos autonomía y que contrasta con otras que quieren o bien la misma autonomía o como mínimo la misma y sobre todo más, ¿no? Y eso es un problema de fondo muy grave que afecta al Estado español y que está muy lejos de ni siquiera plantearse en unos términos bueno, pues que ayude, digamos, que lleven a abrir el debate o a pensarlo, ¿no? Ese es el problema, que hay tendencias diametralmente opuestas y Vox es la punta de lanza de una de ellas.
És el problema, quan un partit veu que Vox funciona, intenta agafar, captar aquest discurs i se'l fa seu, i llavors estem perduts perquè l'extrema dreta ha aconseguit colar-se, i quan la gent vota, al final el que vol és el que s'assembla més a allò que prometen, que en aquest cas l'original serà Vox. Guillermo Fernández, gràcies per acompanyar-nos, periodista del Context.cat. Jo voldria acabar amb una imatge que recordo molt, Xavier, Plataforma per Catalunya, per exemple, en el seu últim míting, quan estava a punt de guanyar totes les enquestes, li donaven que entraria al Parlament de Catalunya, una crònica d'un company del Telenotícies de TV3 amb un cap rapat que es va veure amb una esvàstica, va fer que molta gent aquell dia no anés a votar. Que no el votés perquè... Els mitjans són responsables també del que pugui arribar a passar en les eleccions. Evidentment. Però, esclar, de moment, veus, aquesta és la imatge que va treure TV3 durant tot un dia, el 324, la gent que deia, jo no sóc racista perquè la meva mare la cuida a Equatorial, però, esclar, los moros, tal i qual. Veure l'acte d'Anglada, un cap rapat aquí, amb la creu gamada i orgull blanc, això va fer espantar a molta gent, que és el que és la ultradreta. Després hi ha els populistes i quan... Per molt que es disfressi, és aquesta la imatge. Clar, i això va dir, hòstia, aquí voto. Aquí voto. Esclar, Abascal ha fet una cosa que és treure tota la gent, a quasi tots, se n'hi ha colat un grap, uns quants, tots els neonazis, és a dir, gent que ve de la Falange, que ve de Democràcia Nacional, han entrat bastants a Vox. Però els que tenen passat neonazi els intenta apartar perquè no li diguin que tens un neonazi a la llista. Però, esclar, en canvi, amb els falangistes, com l'Ortega Smith, benvinguts són i a mucha honra perquè volen això, és a dir... Doncs convé assenyalar-ho i això també és responsabilitat nostra. Xavier, gràcies per acompanyar-nos. A vosaltres. Que vagi molt bé. I per anar acabant...